Els 6 vectors del nou currículum. Benestar emocional. Per mi, sense cap dubte, el benestar emocional és el punt de partida, l'element clau. Perquè si, clar, si no tens a l'alumne, si no tens a l'ésser humà, no hi ha res a fer, no hi ha res per aprendre. Se sap que hi ha emocions que afavoreixen l'aprenentatge i emocions que el dificulten. Per tant, si la predisposició d'aquell ésser humà, ja estic parlant, no?, del pare, la mare, del docent, no és l'adient, no es fixarà l'aprenentatge, per tant no hi haurà memòria, que en principi és el que es busca en qualsevol, des de qualsevol àmbit, no? A mi el que m'agrada molt també parlar amb els alumnes és de quina és la teva emoció base. Vaig agafar la pel·lícula Inside Out, que parla de 5 emocions, no? Tipo, el fàstic, encara que és vital, perquè l'ésser humà està aquí, perquè el fàstic ens va avisar, no?, d'aliments en mal estat i tal, ens queden 4. D'aquestes 4 tenim l'alegria, que en principi és la que més mola, i ens queden 3 més, que són la ira, la por i la tristesa. Dic, estem aquí tots, algú tindrà d'emoció base l'alegria, però la resta estem aquí i anem a mirar la llum i l'ombra de cadascuna d'aquestes. Aquestes persones que tenen d'emoció base ira, què fan molt bé? Posar límits, no tenen energia, vitalitat, què han de treballar? Doncs, bueno, què puc fer amb aquesta energia, amb aquesta habilitat per expressar-la de manera més adient? O persones que tenen d'emoció base la tristesa. Si estem sempre contents, no diria, me'n vaig un moment a reflexionar, sortirà una millor versió, no. Això és gràcies a que em tanco a reflexionar perquè m'he sentit trist. O quan parlem de la por, les persones que tenen d'emoció base por són superprudents, són observadores, avui no és el moment, tal qual. Què han de fer? Doncs empoderar-se per dir, ostres, avui sí que la predisposició és la correcta, anem, som i provem. Aleshores, clar, si jo vaig aprendre des de l'emoció de la por, des de l'emoció de l'ansietat, des de l'emoció de la ira, hi ha, per exemple, un biòleg americà que ens explica que quan nosaltres estem amb l'emoció de l'ansietat alta, molt preocupats, molt nerviosos, es desconnecten aquells circuits a nivell cerebral que no són essencials. I és, bueno, posa extrems, no? Doncs si he de fer la digestió, la faré més tard. Si he de créixer un centímetre, el que sigui, ja ho faré un altre dia. Si he d'arribar a la pubertat, ja ho faré quan pugui. És a dir, tot allò que no sigui essencial no passa. Per tant, l'aprenentatge, no? On està el contingut? On està la matèria? No hi és. I així podríem parlar de cadascuna de les emocions aquestes negatives més intenses. Per tant, ens agradi o no, els docents, de cop i volta tenim aquesta feina que sento que és vital en tu mà, perquè si no, no podem arribar al que per a nosaltres és important, que és aquell contingut, aquell aspecte que vull treballar. Per tant, vulguem o no, és necessari i és el punt de partida. La neurociència ha validat que aquells grups que més s'estimen són els que millors resultats acadèmics treuen. Per tant, si no podem arribar a estima, hem d'arribar a respecte. I per què? Perquè necessitem crear com una bombolla de respecte, de cura, de saber que podré fer una pregunta i no passarà res. I a més, quan alguna persona fa una pregunta, tothom fixa aquell aprenentatge. Hi ha persones que potser tampoc el tenien clar del tot. Per tant, una vegada hi ha aquest clima de confiança, que de vegades en funció del grup costa molt de treballar, ja podem passar a treballar una altra cosa. I també, quan veus normalment que un alumne fa alguna cosa estranya algun dia, preguntes i ja ha passat alguna cosa. Se'n va morir l'àvia ahir. I dius, ostres, realment també les conductes estranyes, diferents, venen per alguna cosa. Ara cada vegada tenim més casos de conductes estranyes cada dia perquè hi ha situacions molt complexes fora de l'aula, no? Per tant, aquí jo sempre dic, ostres, a veure si podem, aquesta mirada, no?, de tenir aquesta informació i poder mirar a l'ésser humà que també està allí patint, no?, i que aquestes conductes són resposta, doncs, a un malestar, encara que ens faci sentir mal a l'equip docent, no? Aleshores, vinga, ara doncs provem anar a beure aigua. M'encanta la primera estratègia davant d'una emoció negativa intensa, és anar a beure aigua. Per què? Doncs la neurociència explica, bueno, valida el que ha fet, els avis la sabia tota la vida, no? Un nen es fa mal i què fan? Doncs un glopet d'aigua, doncs això està validat. El fet de beure aigua fa que en uns minutets, 5, doncs l'emoció hagi baixat i doncs ja puguis estar més tranquil per fer qualsevol cosa. Doncs un altre dia per una altra cosa, alguna zona del pati on hi hagi sol. El sol és vital per calmar, a més, no?, per la vitamina D, perquè el sistema immune estigui més fort, doncs vinga, anem allà i fem unes respiracions profundes. Aquí també hi ha tot l'aprenentatge de la tècnica. El que fem és tot un trimestre
comencen la classe, que ells comencen a les 8 del matí per primera vegada aquest any, dins del meu centre, comencem amb diferents tècniques de relaxació. I els vaig explicar aquest any, dins la neurociència, explica que a les 8 del matí no esteu preparats per aprendre, doncs anem a veure si comencem amb la relaxació. Jo sempre feia el batxillerat a l'última hora del matí, per tant, perfecte, acabem amb relaxació i ja està. I dic, anem a provar. I la veritat és que ha funcionat molt bé. A veure, realment, si volem que un projecte sigui un projecte doncs, amb fonament i amb continuïtat, és important vincular a tot l'equip docent. Per tant, sento que ha de ser una decisió d'equip directiu i que realment passem per l'experiència. O sigui, realment, si el producte és bo, si és interessant, la gent és capaç de ficar-se. I el que sempre deia, no és important que l'experiència te l'emportis posada. És a dir, tu has de segura i dir, ostres, no en tinc ni idea de com em sento. Perquè aleshores entendràs aquell alumnat que no té ni idea de com se sent. Per tant, les experiències són positives. El tema també, que jo crec que és la gran dificultat, és que el temps que tenim per treballar de manera conjunta és reduït i cada vegada no, amb tantes qüestions que surten a treballar és complicat. Però segurament hem de prioritzar una cosa, el bon clima entre l'equip docent. Hi ha una recerca que va sortir fa un temps, en John Hattie, va mirar els diferents elements que condicionaven més que ja hi ha aprenentatge, no? Com s'aprèn? I el que més condicionava l'aprenentatge era la cohesió, el bon rotllo de l'equip docent. Aprofito per reivindicar, no?, que seria molt important poder dedicar més temps per a aquesta connexió perquè sortirien guanyant tots, començant per l'alumnat, que és el centre, no?